Encara que tothom associa la República de Panamà amb el canal, el cert és que aquest país centreamericà disposa de paisatges molt diversos i fins i tot altes muntanyes, com el volcà Barú, el punt més alt del país de 3.475 metres d'altitud, que es pot pujar a peu o també en vehicle. Concretament, uns vehicles 4x4 modificats, sobrealçats, ja que la pujada es fa per una costeruda pendent amb trams amb moltes pedres i tan difícil que els 4x4 habituals no poden pujar-hi. S'acostuma a fer l'ascensió de nit per arribar a la part superior del volcà i gaudir d'una bonica sortida de sol. En dies de bona visibilitat es pot veure el mar del Carib per un costat i l'oceà Pacífic per l'altre.